molt interessant d'aquest decàleg, no? I voldria fer una primera qüestió, que això que parlàvem de que hi havia un lloc per sentir més, la Núria deia abans, jo pensava que interessant és tot això, però pot passar que hi hagi un isomorfisme, o sigui, soc mediador, jo soc mediadora de Catalunya i soc canària, soc de Las Palmas i em vaig trobar amb aquesta gent que segur que ha fet, a més a més de l'esport de vindre, no? Fins aquí, vol emprendre, no? I penso que podríem tenir aquest detall de parlar algú en castellà, perquè jo he fet l'esport d'estudiar 4 anys a la Universitat Català i tinc el nivell 6 i tot això, però penso que moltes persones inclús estarien més còmodes parlant castellà i crec que s'ha de tenir aquesta llibertat, no?, d'expressar-se per que altres entendran, perquè encara que vulguin no poden perquè no saben, i a més a més perquè estan en un lloc que s'ha obert, que és lliure i que crec que tenim aquest taranà, no?, de fer-nos entendre, no? I si algú vol, a mi m'agradaria sentir castellà perquè entenc perfectament, però m'agradaria això. Moltes gràcies. Una companya li està contínuament els està traduint estan entesos. He participat en aquest treball i voldria demanar dues coses. Una, quan es publicarà, és a dir, aquest fullet, esclar, això, pels que hem vingut aquí sí, però suposo que si pensa donar-hi alguna divulgació que arribi, jo diria, tant al ciutadà com als ajuntaments i a les administracions implicades. I després, no és cap crítica, però si és constructiu, la mediació no és la justícia dels pobres, però els mediadors sí que sembla que siguin els pobres de la justícia, perquè els seus sous no estan equiparats absolutament, i ho dic després, de 30 anys d'advocacia, fa 5 anys que m'he passat a la mediació i ho puc fer-ho perquè a la meva edat em permet ja estar una mica veure-les venir. Però si jo tingués criatures petites, doncs no podria ser de mediadora. I per tant, jo crec que això és un fet que l'administració té que tenir en compte. No sé si aquí hi ha massa responsables d'aquests que decideixen els diners on van. Per tant, jo penso que aquest punt és d'inflexió. S'ha donat molt. Hem treballat una gent que, dona gust veure la creativitat que dona de si avui dia la mediació. Jo no sé si aquests amics canaris tenen també allà tanta creativitat, però jo estic molt contenta d'estar cobrant molt menys com a mediadora que com a advocat, però que em sembla que això ha de tenir un futur. I a més, en situació de crisi quan vivim, és una oportunitat. Les crisis són una oportunitat i el podríem aprofitar. I aleshores també, com continuarem el compartir? Jo crec que s'ha de continuar. Alguna cosa més? Sí? Buenos días a todos. Sí, digo buenos días a todos en nombre de Isabel Luján y mi nombre es Fermín Romero. Pues agradecerle la gentileza que han tenido desde la entrada que don Pascual Ortuño pues ha salido a saludarnos. Y ya nos ha puesto de entrada pues, los medios para podernos integrar a pesar de la diferencia de lengua, ¿verdad? Pero yo creo que coincidimos en objetivos y en necesidades y en aspiraciones. Intuyo que en el fondo
cómo hacer que llegue la cultura del acuerdo y salgamos de la cultura del conflicto. Y me parece que esto es una necesidad a la que en el mundo y en el concreto en España nos estamos acercando recientemente. Yo quiero, pues eso, expresarle nuestra admiración por el esfuerzo que hacen de tratar de conjugar la experiencia y la teoría, la reflexión y la práctica. Creo que esto es básico en estos momentos para que la mediación no se quede en un voluntarismo revestido de cierta formación, sino que haya detrás todo un corpus teórico capaz de sostenerlo, alimentarlo y avanzar. Y avanzar con los cambios de la sociedad. Y en segundo lugar, pues decirles que realmente la mediación familiar en Las Palmas, pues en parte se le debe al impulso de haber conocido, entre otras personas, en el primer Congreso Internacional de Mediación, que fue en el año 1999, si mal no recuerdo, ya ha caminado los años y la vida, y nosotros también, ¿verdad? Entonces, digo que eso fue un impulso para nosotros, haber asistido a ese congreso tan interesante que ustedes organizaron. Simplemente era expresar estos sentimientos y compartir con ustedes pues esta necesidad y estos retos que se nos presenta la sociedad. Muchas gracias. Buenos días. Yo no he participado en la redacción del documento y no sé si atreverme a decir que pienso que sí que falta un punto, pero considero que es muy importante cualquier actuación profesional que se hable de lo que es el secreto profesional y de la prohibición de que, prohibición moral si quiero, como sea, deontológica, de que cualquier dato que conozca el mediador no pueda de ninguna manera trascender ni antes, ni durante, ni una vez terminada la mediación. Porque eso creo que puede causar un cierto reparo por parte del ciudadano a acogerse a la mediación. Perdón, pero el punto 1.5 habla de, sí, de confidencialidad, ¿eh? Yo sí creo que... Pero, a ver, podemos hablar en concreto, ya. Lo quería. Pero, por ejemplo, el tema de mediación familiar... Sí. Hay muchas filtraciones a los jueces de lo que las partes hablan en las sesiones de mediación. Y eso es peligrosísimo, porque trasciende incluso cuando no se llega a un acuerdo. Mm. Pues claro, es decir, después llegas a la comparecencia judicial y el juez te dice, usted ya estaba de acuerdo con esto. Debe estar de acuerdo siempre y cuando todo el conflicto, que no solo es un punto, sino todos los demás, llegarán a buen término. Y eso es un tema que creo que hay que resolver de alguna manera. Sí, sí, sí. Muy bien. Solamente era concretar en dónde las filtraciones, porque eso sí es importante concretarlo, ¿no? ¿Qué filtraciones has visto que llegan al juez sin que sean esperadas? Pues, por ejemplo, cuantías sobre las pensiones a las que uno estaría dispuesto a alcanzar, formas de pago, posibilidades de renuncias, cesiones en cuanto al régimen de visitas y todo. ¿Cómo llegan al abogado? Por ejemplo, no al abogado, no, porque el juez se le escapa, él lo dice. No, pero el juez, ¿cómo lo sabe? ¿Cómo crees tú que lo sabe? Pues porque alguien se lo habrá dicho, porque si llegan las partes después de sesiones metodológicas. No, pero ¿quién? Porque los mediadores saben... Los mediadores saben que no pueden trasladar el acuerdo más que a las partes. Los únicos que tienen el acuerdo son las partes. Desde el centro de mediación, evidentemente, no se dice ni media. Entonces, ¿dónde crees que se producen las filtraciones? Es importante determinar. A mí me ha llegado directamente en una comparecencia judicial por boca de la juez que le ha manifestado a una de las partes o a las dos partes diferentes temas, diciéndole que usted en mediación estaba de acuerdo en hacer esto. Entonces, y quedarse el cliente muerto allí mismo. Porque, ¿cómo se ha enterado esta señora de que yo, mediación, había estado dispuesto a aceptar esto y había estado dispuesto a aceptar esta otra cosa? Entonces, ¿quiénes son los abogados, las partes? ¿Cómo? Los abogados no participamos. Pues no sé cómo, la verdad. No sé, esas filtraciones. No, es, saberlo, no es una cuestión, no nos vamos a hacer casuística porque no, eso es todo que aburrido.
pero que creo que es muy importante que los mediadores no transmitan a las partes. Sí. Yo creo no a las partes que han estado mediando, que lo saben todo porque han estado en las reuniones, sino a los terceros. Es que no creo que los mediadores, nadie, ningún mediador ni comunitario del centro de mediación transmita al juez nada. No, vaya, no sé, estamos haciendo muchos mediadores, supongo que ninguno de los que está aquí habla con el juez sobre eso, entonces... Bueno, claro, solo pienso que es importante, en general, no solo por temas judiciales, en todas las cuestiones, ¿no? Sí. Y que se tenga muy claro que el mediador nunca va a transmitir la información, porque una cosa es la posición mental del que está dispuesto a mediar y a resolver su conflicto, que entonces la gente tiene mucha manga ancha, porque si algo abre su mente... que cuando tiene que imponerse porque no se ha llegado al conflicto, con lo cual son posiciones diferentes, ¿no? Evidentemente, pero creo que todos estamos de acuerdo que el mediador ni media. Bueno, a mí me llamó la Audiencia Provincial a declarar y simplemente lo que declaré es que se había llegado a un acuerdo y basta. Y es lo que estamos haciendo todos los mediadores. Vaya, no conozco ninguna excepción en este momento. Entonces, si hay filtraciones, deberíamos saber por dónde se producen para evitarlas, porque no es voluntad del mediador ni del centro que se produzcan evidentemente. Mi intención no era denunciar nada, solo insistir que considero que es un tema esencial en la mediación. Evidentemente, sí lo es, estamos de acuerdo. A ver, recojo el comentario de si tendría que estar puesto aquí en un decálogo el hecho de la confidencialidad. A ver, yo parto de la base de que la mediación en el ámbito familiar está muy claro porque hay una ley. En el ámbito familiar está muy claro que hay una ley y que ahora está en el Parlamento y que se amplía en esta parte que estamos comentando aquí. De otra vez, tres principios muy claros, que es la voluntariedad, la imparcialidad, la neutralidad del mediador y la confidencialidad. Y eso en el ámbito familiar está muy claro y hay incluso una normativa deontológica en la propia ley que regula incluso un régimen sancionador en caso de desincumplimiento por parte del mediador. Hago ese inciso en el sentido de que son dos principios básicos, tres principios, perdón, que están en la ley y que van a estar ahora en nuestra base en ese decálogo. Aquí no están, el decálogo como tal se complementa con una base de funcionamiento que son esos tres principios. Otra cosa es que en el ámbito comunitario esos tres principios hay que analizarlos con mucho detalle, porque son complejos. Muy fácil hacer mediador, que tengo dos partes y les pregunto si reconocen mi imparcialidad, la confidencialidad queda en esta mesa, y en esa mediación, puede ser comercial o familiar, que puede quedar reducido esa confidencialidad, esa voluntariedad y esa neutralidad del mediador. En el ámbito comunitario es más complejo. Yo creo que de alguna manera, y se verá en la ley y en el desarrollo de la ley, cómo se va a ir aplicando. Pero lo que me parece más complejo porque la confidencialidad solo es, en ese caso, del mediador respecto a las partes y en el externo. La neutralidad también nos queda un poco condicionada por el hecho que muchas veces los mediadores estamos contratados por el propio ayuntamiento y puede interpretarse como parte del conflicto en algunos casos, y la voluntariedad en conflictos comunitarios pues es mucho más difícil muchas veces de calibrar. Y yo creo que esos tres principios tendrían que deducirse ya de la propia ley, en el caso de Cataluña no son otros, en otras comunidades autónomas, pero que es el decálogo inicial del propio mediador, de cierta manera, como mediador. Si no, ya no actúes como mediador. Tienes que tener una formación y tienes que intervenir, me imagino yo, porque te ha contratado un entrenamiento o porque hay un concurso que dice que tienes que tener un mínimo de formación, y en esa formación esos tres principios básicos, insisto, que están en Cataluña en el caso de la ley, lo damos propio. Quizás tendría que verse como un previo al decálogo, cuál es el decálogo individual del mediador, ¿no? Pero esa confidencialidad es obvia, para que funcione el proceso, ¿no? Eso lo damos por supuesto, ¿no? Bueno, y es un tema absolutamente discutido dentro del propio ayuntamiento, porque cuando se implementa un servicio de mediación en un ayuntamiento o un consejo comarcal, básicamente siempre es discutir con otros técnicos cómo se va a aplicar esta confidencialidad, porque la gente compartimos información. Entonces nosotros decimos, compartimos proceso, pero no compartimos información. Compartimos las sesiones que ha habido. Y en el nivel de confidencialidad dentro de una institución pública donde estás trabajando conjuntamente con otros profesionales que quizá también van a trabajar con el mismo conflicto, lo que la confidencialidad es básicamente el contenido. No explicamos las intimidades más personales de las personas que acuden, pero sí
se puede contar cómo ha ido el proceso, cuántas veces han participado, cuántas sesiones ha habido y si evoluciona bien o no evoluciona bien. Y es un tema que yo creo que probablemente no se ha incluido porque es un tema complejo. Y es un tema que había dos tendencias dentro del trabajo compartido, ¿no? Uno era, aburría para los mediadores hablar de los temas básicos, también pusimos un módulo de temas básicos de la mediación, concepto, etc. Aburría, no daba juego, porque esto se ve muy claramente en una plataforma, hay plataformas que se llenan muy rápido, de la práctica de la mediación, de los sentimientos, de cómo nos ubicamos respecto a la institución, rápidamente llegaban mensajes y los mensajes se encadenaban. Y en cambio, cuando pusimos ideas básicas sobre la mediación, creo que hay dos aportaciones mías y no hubo ninguna más. Entonces, pensamos, este no es un tema que interese a las personas que lo están haciendo. Por otra parte, cuando en los presenciales se habla del tema de confidencialidad, es un tema muy importante, como usted decía, y además que es un tema que, en cierta manera, pues, con que provoca malestar, perquè és un treball constant amb els ajuntaments, és a dir, no podem donar informació. No hi ha la confidencialitat del grup de professionals, perquè no ho podem fer. No podem donar informació del que està passant, del contingut de dintre. Si podem donar informació del procés, si podem dir quantes negociacions hi ha hagut, si podem dir si ha acabat amb acord o no ha acabat amb acord, si les parts poden dir inclús l'acord al que han acabat quan aquest cas es deriva amb una persona de serveis socials o amb un altre professional. Però és una lluita molt gran pel professional de la mediació i pels coordinadors dels serveis de mediació el poder fer entendre en els ajuntaments que treballen compartint informació que nosaltres no compartirem informació. I moltes vegades se'ns percep com aquests volen anar de diferents. Són els últims, arriben els últims i a més no volen compartir informació. Yo quisiera agregar una cosa, y es que los mediadores tienen el mismo código genético que el resto de los mortales. O sea que seguramente habrá mediadores que trabajan mal también. Y creo que en todo caso la aportación es buena para preguntarnos qué pasa cuando un mediador hace algo que no tiene que hacer y quién controla el trabajo de los mediadores, como así hay entes que controlan el trabajo de los médicos o de los psicólogos o de los profesores de escuela. Y quizá la pregunta viene bien para pensar en este sentido. Es decir, si alguien ha sido perjudicado por el trabajo de un mediador, ¿dónde se queja? ¿Sí? ¿O dónde puede presentar una denuncia? Está bien, los colegios profesionales donde los mediadores están inscritos sería una posibilidad, pero por ahí para las partes queda diluida, sobre todo en el ámbito comunitario, ¿sí? La queja podría ir al ayuntamiento. Pero no está mal pensar que tenemos que tener también algún tipo de mecanismo o de órgano que controle que hay gente que va a trabajar mal, evidentemente como en el resto de las profesiones. ¿Hay una palabra pedida? Sí. Yo. Hola, bueno. Tienen un par de preguntas, Bueno, en primer lloc, moltes felicitats no només per la feina feta, per tot l'equip, sinó també per la iniciativa que heu tingut, perquè, bueno, com heu dit, és una bona carta de presentació i jo crec que calia posar-ho també per escrit. A mi m'agradaria fer dues preguntes sobre el text del decàleg que m'ha fet sorgir uns dubtes i saber, a veure, quina és la base, per exemple, en el punt 7, a reconèixer altres tipus de mediacions. M'agradaria saber què és el que us ha portat a fer constar això i després si això ha pogut crear, no sé si en les vostres discussions o si pot arribar a crear algun tipus de recel quan es parla dels mediadors interculturals com a mediadors informals. Bueno, no sé, o sigui, així d'entrada a mi m'ha sorgit com de dir, ui, això pot, no sé si pot generar cert problema i sobretot estan escrit en un decàleg. I després també en relació amb... Bueno, això era una de les preguntes, bueno, més que res que us havia portat, no?, a fer aquesta distinció. I després també en el punt 10 i en relació també al que comentava el Manel, no?, amb el tema de la neutralitat. El fet de, o sigui, no?, integrar els seus professionals a la xarxa de recursos de la pròpia institució, si el que ho consta, si això pot donar lloc a que, bueno, pues, a adoptar, no?, d'aquesta neutralitat i a poder generar desconfiança per part de la ciutadania, no?, que vulgui acudir a aquest servei. Bueno, ja està. Gràcies. Jo contestaré la primera.
el tema d'aquests tres tipus de mediació que definíem, no? Mediació informal, mediació no formal i mediació formal, jo crec que és clar que, és, que pot crear debat i que pot crear incomoditats. El que passa és que dins de la mediació informal enteníem i enteníem important dir la mediació perquè dins de l'àmbit comunitari nosaltres treballem conjuntament amb molts altres professionals. Molts altres professionals que els estan formant en mediació, entre la policia, l'escola de policia, tenen formació específica en mediació, també molts assistents socials estan formats en mediació, i quan ells, si nosaltres en vez de voler-nos separar tant, jo crec que, clar, en els ajuntaments ara ja hi ha professionals propis de la mediació, centres que treballen directament en la mediació. Per tant, quan tu veus que no és una lluita el dir tu fas això, tu no ho fas, fem mediació, la fem d'una manera diferent. Si tots la fem i compartim, creixem. Si un de la policia, si un agent de policia, un mosso d'esquadra, algú de serveis socials, algun educador, fa una prèvia i diu, bueno, intervingut com a mediador. Per què? Perquè probablement, si unéssim a mirar, doncs, ha parlat amb una part, ha parlat amb una altra part, ha utilitzat tècniques de la mediació, ha utilitzat escolta activa, igual ha intentat fer la diferència, en vostè pensa d'aquesta manera i vostè pensa d'aquesta altra, i quan no ha pogut més perquè el seu treball és limitat, a més la policia t'ho diu, nosaltres intentem fer una mediació, com ens truquen i hem de marxar, i amb aquestes persones igual no les tornarem a veure, és a dir, no tenim un espai com té el mediador. Nosaltres podem fer una preaproximació, que en podem dir mediació informal, però quan ell és conscient d'aquest terme, et deriva molt més bé, i quan t'arriba el cas, aquesta persona ja ha treballat prèviament, hi ha hagut una escolta activa, i quan arriben a mediació, al servei de mediació, els mediadors li agraeixen, perquè les persones que venen, venen preparades. Per tant, des de la situació de mediació informal, pensem interessant inclús posar-ho. Després es aniran buscant els termes reals, no sé com s'acabaran dient. Jo crec que no és tan important com s'acaben dient, sinó com ara n'estan dient. Ara no en diuen mediació, ells es diuen mediadors, però doncs per què treure-ho? No ens fa tanta por. Ja hi ha la professió de mediació dins dels ajuntaments, ja no fa tanta por que la gent es digui mediació. I el mediador intercultural, el mediador intercultural hi ha persones, igual que els altres professionals, que tenen formació en mediació. I hi ha persones que no, que bàsicament fan una traducció, tenen formació en traducció i informació, alguns serveis de mediació, per exemple, el de Terrassa en diuen traducció i informació. Tenen el servei de traducció i informació, que són els mediadors intercultural, i el servei de mediació. Aleshores, aquestes persones, algunes també fan medicions informals. Per què? Perquè quan sorgeix algun conflicte, quan fan aquesta traducció, doncs fan també mediació, però de caràcter informal, perquè el seu objectiu és traduir la cultura. Si a més actuen dins la resolució de conflictes, fantàstic, com un altre professional, no distingíem aquí. El tema dels mediadors voluntaris, que aquí existeixen poc, és un concepte que existeix més a l'estranger, i dels mediadors naturals sí que ens semblava absolutament important. Hi ha líders territorials que defineixen i hi ha líders territorials que realment resolen conflictes amb l'objectiu de resoldre conflictes, perquè són persones que tenen un carisma, que també es diuen a si mateixos mediadors i que ens ajuden moltíssim. El mediador no pot treballar al marge d'aquestes persones. I tu ara actualment digue-li a un líder gitano evangelista que no és mediador. És mediador. És el mediador de la seva comunitat. Com a tal, ell ajuda a resoldre conflictes, quan tu gestiones, i com aquests, molts altres líders per estudiar. Per tant, com s'acabarà dient en el futur? No ho sabem. Però sí, ara, en aquest moment, ells s'anomenen d'aquesta manera i el seu treball ens ajuda i no ens qüestiona. No ens qüestiona com a mediadors que altres figures també siguin mediadors des d'altres situacions. El que passa que hem distingit ja el mediador professional, que és el mediador que cobra, el mediador que no té una vinculació en el territori, perquè tots els altres que estem parlant o són professionals d'una altra àrea sense l'objectiu de ser mediadors, encara que facin accions mediadores, o són bàsicament persones vinculades a un territori concret que fora d'aquest territori no podrien complir aquesta funció. El mediador professional pot complir la funció de mediació avui amb un ajuntament, demà amb un altre ajuntament, i cobra perquè té. Per tant, era com no tenim por de que altres es diguin mediadors, no tenia a veure amb això. No, la pregunta
cara intentem orientar, intentem marcar un nord. No? I és cert que només és una orientació, no és un camí fixat. I tu has posat el dit a la llaga amb una frontera força complexa. Sort que la Maria ha explicat l'altre, perquè l'altre voldria molt més de si i també potser tindria alguna discrepància i necessitem algun medi de la sala que ens ajudés. Però jo em centro només en el concepte que deies tu de la xarxa i d'aquesta neutralitat que està passant. I faig un paral·lelisme que cada cop veig més proper a la mediació comunitària amb la mediació en els conflictes polítics nacionals i internacionals. O sigui, la complexitat de la mediació comunitària s'aprova més en aquella que no pas en la mediació, per mi ho entendre, de la que en tindríem més institucional, triangular o formal, mediador de dues parts, ja sigui familiar o comercial. I dic perquè té molts elements de complexitat que fa que el mediador no pugui aterrar com vingut del cel en una túnica blanca amb tots els principis que hem estudiat i que defensem com a eines per poder portar un procés de mediació i intervenir d'una forma neutral. O sigui, la complexitat és que hi ha d'entrada dins d'un ajuntament. Llavors, jo diria que això és un camí que s'ha d'anar lleurant i que ens hem d'anar guanyant l'espai legitimant-nos. No? Jo vaig més amb la paraula de que una cosa és el procés de mediació com a tal, que podem estudiar teòricament, i aquesta neutralitat ha de ser dins del procés, i una altra cosa és la legitimació del procés en el context, la legitimació del mediador en el context. O sigui, avui per avui, la mediació internacional és molt difícil de trobar algú que puguis dir que és neutral en el conflicte. Per tant, ja defugim una mica, sense perdre aquest lloc. Per mi important és com ens legitimem dins d'aquest context. I hem d'estar-hi dins del context. O sigui, no podem baixar en la tònica. En els conflictes internacionals s'està veient. Tu arribes i tu ets nord-americà, o tu ets no sé què, tens el teu bagatge cultural i tota la teva motxilla que portes al darrere. I aquesta motxilla et condicionarà a la percepció dels ulls de les altres parts. Et veuran neutral, no et veuran neutral, però tu t'has de legitimar en aquell procés que estàs incorporant. Per mi una mica la mediació en l'àmbit comunitari, que acullo aquesta reflexió de l'àmbit, que també té una certa complexitat, òbviament, i la traslado aquí, en l'àmbit comunitari. I aquí s'ha reflexionat molt sobre aquest tema, sobre si és un servei públic o no, si l'entenem com a servei públic de mediació comunitària, i comunitari ciutadana, per no entrar en una polèmica de la denominació, i entenem que l'hem de fer des de dins, amb totes les complexitats que això comporta, i totes les limitacions que això dificulta, que més m'agradaria estar des de fora, però hi estic a dins. I quan hi estic a dins, tinc que estar en totes les implicacions. M'han de conèixer, he de compartir, he de compartir amb tots els altres serveis de l'Ajuntament, he de veure com em perceben a mi dins l'Ajuntament, i he de funcionar dins d'aquest context, no el puc canviar. O sigui, no pretenem ara anar amb el llibre i la mà, entrar en un ajuntament i dir no és que la mediació ha de ser un servei que ha de funcionar així, i tot l'Ajuntament ha de ballar a la música que jo estic posant. No, és que la música està marcada. La música, l'Ajuntament, l'estructura, és una organització que està muntada i que allà funciona amb el seu engranatge. S'ha d'entendre la seva cultura, el seu codi de comunicació interna, i a partir d'aquí com preservar, i cada ajuntament tindrà la seva batalla, com preservar aquesta neutralitat, que dic legitimitat, per poder funcionar com a servei. I poso un exemple de vegades també molt recent, que és les xarxes informàtiques. La informàtica dels nassos no està potent, perquè la informàtica permet entrar a la base de dades de tothom. Fins on? És una base de dades de l'empresa que ha contractat del servei de mediació o és una base de dades de l'Ajuntament? I si una de les parts vol que no sàpiga el seu nom perquè es pugui germà del tinent alcalde? Com poses a l'ordinador aquestes coses? Anònimo? O sigui, tota aquesta complexitat que s'està posant a la pràctica pot ser que als ulls d'un decàleg de mediació, d'aquest decàleg, pot ser que ens trobem una neutralitat en una posició difícil, però que l'hem d'anar lleurant, en aquest sentit. No? I, insisteixo, s'ha de fer des de dins. Nosaltres aquí defensem que la mediació comunitària, almenys el decàleg es desprèn, és territorial, és dins de la mediació. No és, en tot el respecte, la imatge aquesta de que vens des de fora i sense conèixer el context vols anar mediant. Bon dia. Ja, en principi, comentava, i pel que fa aquest debat sobre el tema de qui és mediador i qui no. No. Va, bon dia. Hi ha uns elements pel que fa aquest debat sobre qui és mediador i qui no, i sobre diversos adjectius que poden portar al darrere el mot mediador.
Jo en principi no participo de la idea de parlar de mediadors informals i naturals. Penso que una cosa són persones que tenen certes capacitats per ajudar les altres a poder parlar entre elles, que tenen una certa ascendència de tipus carismàtica, comunitària, cultural, personal, etc. per tal de fer conjugar interessos diferents, comunitaris i individuals, per tal de donar algun tipus de consell o de resposta que pot ser útil pel que fa a les normes de funcionament i de la seva comunitat. Però jo crec que això no són mediadors, és a dir, mediador, i jo penso que el que estem fent aquí avui és intentar definir i clarificar quina és la representació social i professional que té un professional que intervé en un camp molt específic de la gestió de conflictes en la comunitat. Utilitzar el mateix mot per persones que fan feines que no són mediació, feines respectables, acceptades, legitimades, etc. Penso que en aquest moment es pot portar a errors, perquè aleshores no entenc per què diem que quan l'advocat diu jo he fet això tota la vida, no li reconeixem que és un mediador, perquè en el fons ho ha fet tota la vida, segurament. I jo penso que en aquest moment, estratègicament, ens interessa clarificar què és mediador, què és ser mediador i què no ho és. Qui són persones que, inclús les que formem, tots hem fet cursos de formació per personal tècnic municipal de 20, 30, 40 hores. No són cursos de mediació, són cursos de gestió de conflictes que el que pretenen és incrementar les habilitats professionals i les capacitats per tal d'atendre millor el ciutadà i per tal de saber derivar els ciutadans als serveis de mediació. Dir cursos de mediació o cursos de 20 hores penso que tampoc és molt encertat, perquè també confonem que aleshores la gent que està fent cursos de 500, 600, 700 hores amb un curs de 20 hores en tindria prou total a cal ser mediador. És a dir, jo entenc que hi ha personatges, persones, que tenen un paper importantíssim a la comunitat, que històricament han jugat en la comunitat un rol de regulació de conflictes excepcionals, que el mediador, la mediació, no pretén fer taula rasa d'allò que la comunitat ha generat i té com a propi. Però en tot cas, posem cadascú en el seu lloc, inclús pel seu bé, perquè penso que la gent que fins ara ha estat una persona de bons oficis, un tio, una persona acceptada, no li diguem mediador, que perquè potser no té cap necessitat de ser reconegut com a tal. Ja té el seu rol, que segurament està molt més legitimat que el nostre, cultural i històricament. Jo crec que en aquest moment hem de fer aquest esforç de clarificar que fer de mediador, treballar com mediador, té unes exigències formatives, epistemològiques, ideontològiques, que el fan diferent d'altres persones que intervenen en la gestió de conflictes en la comunitat. No, la gent que té coneixements de medicina, que se li fan cursos de prevenció de salut laboral, no són metges. Ningú espera que facin de metges. Són experts en seguretat i prevenció laboral, tot i que hagin fet algun curs i hores de salut laboral, medicina laboral, inclús psicologia del treball. No són psicòlegs del treball. I jo penso que donem a cadascú el lloc que li correspon i utilitzem les paraules, perquè penso que és important utilitzar les paraules en el just valor i significat que tenen. Perquè, com deia un sociòleg, si creiem que una cosa és veritat, seran veritat les conseqüències. És a dir, si fem d'una paraula la veritat, seran veritat les conseqüències que en generem. És a dir, entenc el que hi ha al darrere, entenc el que hi ha al darrere, però voldria aportar això dient, siguem curosos en l'utilització de les paraules perquè no són innocents i sobretot els efectes no ho seran mai. I gràcies. Jo voldria contestar, perquè aquest és un punt molt greu, el beligerant, que potser tothom no hi estaria tan poc d'acord ni poc de cala. Jo penso que aquí el concepte, i el que és important de tenir, és la paraula informal i no formal. Potser perquè jo vinc de l'entorn de la pedagogia. Que quan jo dic la televisió és un educador informal, evidentment, jo puc dir que la televisió és un educador informal. Evidentment, la televisió no s'ha format pedagògicament, ni pretén ser un educador.
informal és tot allò que no té l'objectiu, que no va encaminat en l'objectiu. Quan parlem de del mediador informal, no és la persona que és mediadora, ni que s'ha de formar en mediació, ni que ha d'exercir de mediador. Però una mare pot ser una mediadora informal, com la televisió és una educadora informal. Com una televisió podria ser, en un moment donat, un mitjà mediador. És la paraula, jo penso que no està tant la paraula amb el mediador, sinó amb l'informal. Què és informal? Bé, hi ha moltes persones que sí, que fan, curen d'una manera informal. Per què? Doncs perquè saben tradicionalment utilitzar les herbes i no són metges, però són persones que curen d'una manera informal. Jo penso que aquí el terme és agafar el significat del informal i també del no formal. El no formal és també la persona. Dins de l'educació sí que hi ha una intenció. I clar, quan nosaltres pensem en aquests líders territorials, ells estan allà per resoldre conflictes de la seva comunitat. Hi ha una intenció, però tampoc no hi ha ni una formació específica, ni hi ha de ser, ni hi ha, no es passa, és a dir, no és una professió. Jo crec que el punt és formal, en aquest cas vol dir professional, informal, no vol dir que sigui realment un mediador amb les mateixes característiques. Des del nostre punt de vista, com que hi ha altres tipus de mediació que funcionen molt més des del no formal, quan nosaltres pensem en la mediació escolar, els nens no són professionals, però fan mediació i es formen. Tenen unes 32 hores, o inclús l'altre dia dèiem 40 hores, no sé, ja no hi ha 32 hores de formació, tenen intenció, serien com uns voluntaris de la mediació, i els hem d'ubicar en algun lloc, perquè són mediadors, però no són professionals de la mediació. I em sembla que el terme, el que hem de clarificar és què vol dir informal, perquè de tot hi ha, en moltes professions trobem els informals. I crec que està bé, diu. No crec que cap pedagog o cap educador s'enfadi perquè diguem que hi ha molta pedagogia informal, hi ha molta educació informal per tot arreu. No passa res. Ara, hi ha el professional de la pedagogia, que és otro tema. I el professional de la mediació és un altre tema. El professional dels mestres és un altre tema. Poder distingir, sembla que no és el problema que es digui mediació, sinó on s'ubica, què és l'informal i què és el no formal. El no formal és algú que sí que té interès, però tampoc ha d'anar en els mateixos paràmetres que una professió. I penso que no creu que una cosa pugui ser complementària. I com més vagin creixent, tant els informals, per mi és un creixement conjunt. Bé, com més vagi creixent la mediació informal, és el que volem en la ciutadania. Ens encanta que les persones, quan després de passar per una sessió de mediació, puguin ajudar a ser mediadors informals. Per què? Perquè han après unes tècniques que les utilitzaran sense pensar-hi. Perquè han après a fer escolta activa. Igual quan tinguin un conflicte amb la seva família, amb els seus amics, amb el seu barri, utilitzaran aquestes tècniques sense pensar-hi. Aleshores, si van creixent tots els tipus de mediació, aquí anem cap a un pas cap a la cultura conjunta, no? Ara, i això ens ha d'ajudar també a crear la figura, que amb això estic absolutament d'acord, que hem de definir molt clarament aquesta figura professional que des de l'IL3 deu definir molt acuradament i que crec que s'ha de treballar en aquesta línia. Anem, sí. Escolta, jo tenia la paraula, que me l'estaven donant per aquí. Hi ha coses que realment són per reflexió. Tenim aquí un instrument que està molt bé, un decàleg, s'han d'elaborar els codis deontològics ben muntats, codis ètics per treballar, perquè no hi hagi problemes que un mediador... A veure, la mediació és una professió, una pràctica que cada cop la tenim molt més ben definida, almenys més definida, almenys la que hi ha la llei té una definició amb la qual hem de treballar. I què passa? Que si tu tens clar el que és la teva professió i quina és la seva funció, ningú dubtarà de quina és la funció d'un metge, de quina és la funció d'un arquitecte, doncs no tindrem que tenir, perquè sí que parlo una mica més obertament en aquest sentit, la preocupació de molts mediadors en què els ajuntaments els pressionen, això són altres temes, s'han discutit en altres espais, perquè realment poden ser situacions de no haver aclarit moltes coses o no haver entès o que n'hagi la cultura, però és igual. Hi han d'haver instruments que puguin ajudar el mediador, a l'Ajuntament, al ciutadà i a tothom a saber en què està treballant i en quin camp de joc està treballant. Per exemple, em salto un tema,
El tema de que un mediador pugui arribar, per exemple, a passar informació, cosa que no... que a més està regulat. En el cas de que passés això, en el cas de que passés això, la llei, per exemple, del Centre de Mediació Familiar de Catalunya, que per això hi ha els mediadors homologats, el centre de mediació té capacitat potestativa per parlar i ser sancionat pel seu col·legi, per exemple. Hi ha un règim de sancions. Per què? Per garantir al ciutadà que està funcionant bé. Per tant, aquestes coses, si tot es va regular així, es va posant bé, no tindrem problemes. A mi em preocupa que realment es pugui fer qualsevol cosa. No? Hi ha instruments per regular en el bon sentit i garantir que això que estem fent ho estem fent bé i tots ho estem fent bé. No, només volia dir una mica això. I a més el paper importantíssim del derivador. Nosaltres des del centre de mediació el que tenim una preocupació molt important, i ho estem treballant, i és el que cada dia estem treballant, és explicar a tota aquella gent que està a primera línia què és la mediació i com derivar. Mediació perquè, clar, ha de saber què és el que dona el ciutadà. Són professionals de referència, gent que ha anat a preguntar, per exemple, hi ha de tot, tenim aquestes experiències amb el Col·legi d'Oradors que hi ha un CIM que està ubicat en un centre mèdic, en un CAP. Explicar i derivar bé. I derivar cap a la figura del mediador i que es treballi. La part d'informació cap al ciutadà és molt important perquè ens arribi als mediadors molt ben treballat perquè pugui estar disposat, que plenament informat, que és el que es diu, no? De dir, home, sé que vaig a mediació, demano mediació perquè conec què és la mediació i per tant començo a jugar. I és aquí en el punt on ja tens treballat, ho saps, Flavia, si t'arriba una persona informada i que sap ben bé cap on va, si hem d'arribar a algun acord és un tema ja d'acabar de punt la cosa, no? Si diria alguna paraula... Allà n'hi ha una... No sabem quan és l'últim. Hola, bon dia. Bé, no volia tornar a treure el tema, però com que ara ha sortit sí que volia aportar la meva reflexió sobre el tema de la imparcialitat i el que ha comentat abans la companya. Jo estic convençuda, soc advocada, pel tema de les dinàmiques en temes de família, que la font a través de la qual arriba la informació al jutge són els mateixos advocats. O sigui, les parts comenten les sessions amb els seus advocats i els advocats és possible que aquesta informació la traslladin als jutges. Per això penso que potser caldria fer una reflexió i pensar també en donar-los unes instruccions als mateixos advocats de com han de tractar la informació que reben dels seus clients en un procés de mediació. Que em sembla que això de moment no es fa. Els advocats sabem que la comunicació entre advocats és confidencial i no la podem fer servir, però potser ens oblidem que la informació que rebem a través dels nostres clients d'un procés de mediació també hauria d'estar dintre d'aquest cercle de confidencialitat. I si aquesta advertència no s'ha fet, és possible que per aquí hi hagi una fuita d'informació. Bé, gràcies per tornar al tema. Penso que no ho hem dit, però tots pensàvem que era per aquí on hi podia haver aquesta fuita d'informació, tu ho has posat sobre la taula, no? Llavors, sí, gràcies per això. I realment estic d'acord que ens falta molta formació pels advocats, explicar què fem, explicar quin és el paper del mediador, explicar-los a vegades que el que queremos és col·laborar, que en ningú moment vam suplantar al jurista, l'abogado, que és necessari, que nosaltres vam fer la nostra labor i el jurista va complementar el treball con otros cauces, por otras vías, no? Això és important. Precisament l'altre dia estava a la Universitat de Barcelona fent una xerrada amb advocats que estaven fent un màster i em deia que nosaltres no sabem pràcticament què és la mediació. Llavors és important, si volem que la mediació tiri endavant, que els advocats, que són els nostres col·laboradors, sàpiguen què fan, què han de fer i, evidentment, aquesta característica de la confidencialitat. Ara, jo penso que hi ha molts advocats que estan treballant coordinadament en mediació i ja ho saben que és confidencial,
ja ho saben alguns, no? Potser hi ha aquí una petita utilització en alguns casos, i ho deixo aquí, hi haurà casos que no hi ha altres que sí. Però jo la meva pregunta, en tot cas, era diferent, i si es pot ser contestada breument, és una curiositat, perquè suposo que des dels centres de, i serveis de mediació comunitària, no sé si sempre utilitzeu la mediació com a tècnica o s'utilitzen també altres tècniques que poguéssiu breument explicar, no? És a dir, per gestionar els conflictes sempre partiu de la mediació o utilitzeu altres mecanismes, altres tècniques. Gràcies. Bueno, evidentment que nosaltres parlem de la mediació perquè és el més conegut, però la gran majoria dels ajuntaments que fan serveis de mediació, serveis de convivència, serveis de cultura del diàleg, la idea és aquesta. No tots els casos, no tots els conflictes que arriben a un servei són casos per mediació, però sí hem de donar moltes vegades i podem donar resposta com professionals de la gestió dels conflictes. I en aquest sentit, sí, hem de dir que hi ha altres tècniques com la facilitació, espais de diàleg, eines de gestió d'escolta a la gent que pot ajudar molt a la mediació. A vegades et passa que una, que hi ha una part que demana una mediació i l'altra part no voldrà i pensen que no hi haurà mediació. Amb aquesta persona no se la pot deixar penjada. Si aquesta persona ha confiat, ha vingut, ha deixat i ha compartit el seu conflicte. Aquesta persona se l'ha de recolzar, se l'ha d'escoltar, se l'ha de tornar a veure i explicar una mica. Bé, la mediació no és la solució perquè l'altra part no ha volgut, però per què no pensar junts que altres vies podrien haver? Sí? I potser una bona derivació podria ser també part de la gestió. Vol dir que sí, evidentment que hi ha moltes altres tècniques i hem de desenvolupar i crear moltes més, perquè la mediació no pot donar i no dona resposta a totes, evidentment. Aquest punt que es va debatre molt, jo penso que és interessant en el punt 1, quan es fa la definició de la mediació ciutadana comunitària, es posa a partir d'uns principis. I llavors el que es va dir en el grup és que tot allò que fa el mediador, que no només són mediacions entre parts, on el mediador s'ubica com a tercer, imparcial, i que no proposa solució, sinó totes les accions que farà la mediació, el servei de mediació i els mediadors dels ajuntaments o consells comarcals, en aquest cas, o d'altres institucions que podem pensar, es faran a partir d'uns principis. Llavors, aquests principis són el que donarien nom a aquesta manera de treballar, del mediador professional només. Sí, buenos días. A mí me preocupa bastante algo que antes Joan Sendra nos ha dicho, ¿no? ¿Cómo divulgamos, ¿no? Un poco la invisibilidad de la mediación que estábamos diciendo pues ahora, ¿no? Que a veces hasta la gente, los abogados en un posgrado pues pueden decir que no conozco realmente esto, ¿no? Yo creo que también desde Canarias antes se nos ha dicho la importancia de poder trabajar desde varios ámbitos. Yo creo que quizá la práctica del mediador está en relación a un ámbito que sería el de investigación. Creo que ahí debemos trabajar muy mucho aún. Políticas que están definidas ahí también de una forma muy clara. La teoría, que nos da pereza, pero que realmente pues también debemos entrar en ella. Y esa práctica, ¿no? Yo creo que el decálogo nos lleva precisamente a esa parte de la práctica que está arropada por los otros tres apartados que creo que debemos desarrollar muy a fondo. A mí lo que me sugiere el decálogo, y un poco también luego lo veréis a partir de lo que hemos trabajado en una situación más invisible aún, como es la mediación y mayores. Aquí se habla de sensibilización, no se puede hablar ni de profesionalización casi, es decir, sería un subapartado de... Pero yo creo que quizá del decálogo puede salir el hecho de poder trabajar más a fondo lo que son las buenas prácticas. Yo creo que quizá una propuesta de futuro sería el poder definir criterios de buenas prácticas a partir de cada uno de estos elementos del decálogo que hay, indicadores de buenas prácticas y pensar en experiencias de éxito, de manera que eso nos ayude a visibilizar. Es decir, pensar cómo desde que se llega una derivación hasta que una persona sale, qué es lo que estamos trabajando y qué experiencias de éxito han salido ahí. Es decir, qué es lo que ha sido útil, qué es lo que ha servido. Trabajar quizá más el cómo de ese decálogo, ¿no?
yo creo que ahí eso nos ayudaría a visibilizar mucho más también hacia la sociedad. En la medida que he podido seguir la reflexión muy interesante, yo distingo o distinguiría estos campos. Uno es la imagen, el perfil, el reconocimiento del profesional de la mediación como tal. Esto no está lo suficientemente clarificado. Uribeck acaba de lanzar una cuestión más allá de la neutralidad, ha sido una de sus últimas aportaciones, y él plantea, entre otras cuestiones, que el profesional de la mediación todavía no es reconocido, sobre todo en sociedades donde lleva muchos años de delantera, ¿verdad? La gente sabe quién es un arquitecto, quién es un médico, pero claro, hace 30 años no se sabía que era un psicólogo. Yo creo que estamos en una fase de ir ayudándonos y ayudando a ir perfilando quién es un profesional de la mediación. Eso me parece que es un tema importantísimo, ¿no? Que tiene que ver mucho también con la neutralidad y hasta dónde llega la neutralidad, sobre todo en ámbitos que no son tan interpersonales, si me permite la expresión, como puede ser el campo de la mediación familiar de una pareja o de dos familias, a el campo intercultural o el campo de una mediación de carácter internacional, de conflicto internacional. Ahí la neutralidad, ¿dónde está y dónde termina? Me parece que son cuestiones como para largas y profundas reflexiones que no están, los contornos no están bien definidos. Es una cuestión. Una segunda cuestión me parece a mí es que no es lo mismo hablar de la mediación familiar que hablar de la mediación intercultural o de la mediación ciudadana comunitaria. ¿Por qué? Porque son más actores los que entran en juego. Y al entrar más actores, pues se hace lo que decía Manuel, se hace más complejo. Y hay que entender la complejidad dentro del contexto donde se mueve esa mediación. Y tercero, y me parece muy importante porque creo que ustedes apuntan mucho a esto, a cómo hacer llegar la mediación a través de los derivadores que tiene la comunidad. Eso es, me parece, un punto crucial en este momento histórico. Un guardia municipal, un mozo de escuadra, un juez de paz, el cura de la parroquia, un no sé quién, son personas que por su funcionalidad en la comunidad son capaces de derivar, y en ese proceso de derivación ya hay un aprendizaje en la gente que usa la mediación. Quería simplemente hacer estas observaciones. Muchas gracias, y además me permito un momento antes de que Nuria os dé unas indicaciones, me permite decir, por ejemplo, desde el centro de mediación nos están llegando, por ejemplo, de derivadores ya importantes, desde maestros que proponen a las partes la mediación, jueces de paz, médicos, personal muy directo. Y esto para nosotros es un punto importante porque llega más allá de los ámbitos tradicionales. O sea, tiene ya está calando en la sociedad. Y vamos a ir perfeccionándolo totalmente. Nuria, para cerrar, ya no vamos a dar más palabras. No voy a dar más palabras porque es lo que me toca, para que podamos estar tranquilos y hasta las 11:30 descansar y volver y seguir con el... Ahí está, las dos. Yo voy con media hora, perdona, antes lo he dicho, sí. Voy con media hora. Ya. Joan,